M'he criat entre pagesos i carrinclons, homes que s'aferren a les seves tradicions, gent de terra i gent de foc. En una frontera on la mentida no hi té lloc, on es creuen els camins dels odis i els rancors i els destins de les nacions. Som de l'oest de Catalunya, la terra on es pon el sol, més enllà de les muntanyes, entre les valls i els aiguamolls. Bon dia, un altre dels meus caminant per Lleida, i avui he passat per un carrer que feia anys que no pujava, que és el carrer Paer Rufés, que està tocant aquí a l'església de Sant Joan. La veritat és que és un carrer, no està condicionat per poder fer el passeig, però sí que es pot arribar fins aquí dalt. I bueno, me trobo aquí dalt a la segona planta de l'ascensor aquest que mos puja al nostre monument per excel·lència de Lleida, la Seu Vella, el turó de la Seu Vella. I des d'aquí podeu veure la horta, podeu veure el riu Segre, podeu veure l'estació. És un mirador panoràmic impressionant de la nostra ciutat. Us encoratjo a que quan comenceu a caminar i a gaudir de la nostra ciutat, pareu per aquí. Poseu la vista i veureu quina meravella tenim. Eso es todo, amigos.